Equacions de segon grau incompletes. Una equació de segon grau és incompleta si algun dels coeficients, o sigui, els números que acompanyen a la x, en cas que hi hagi x, o el terme independent, és 0. Llavors, si la a és 0, desapareix el monomi de grau 2 i ens queda una equació de primer grau. I la resoldríem com una equació de primer grau. Si la b és 0, desapareix el monomi de grau 1 i tenim grau 2, monomi de grau 2, monomi de grau 0. Llavors el que fem és aïllar el monomi de grau 2, per tant, el terme independent l'enviem a l'altra banda amb canviant de signe, i el número que acompanya el monomi de grau 2, o sigui, la x al quadrat, l'enviem a l'altra banda dividint. I l'últim que hem de fer és que, com que volem saber quan és la x, no x al quadrat, ens molesta el quadrat, fem l'operació contrària, que és arrel quadrada. Quan fem una cosa al primer membre, ho hem de fer al segon membre i tenim això. Llavors, arrel quadrada d'un quadrat desapareix l'arrel quadrada del quadrat i aquí hauríem de fer l'arrel quadrada del que tenim. Si l'arrel quadrada, si el número que hi ha aquí, quan fem aquesta divisió, ens dona positiu, tindrem dues solucions. Una, el resultat de l'arrel quadrada en positiu, i una altra, el resultat de l'arrel quadrada en negatiu. Ja ho veurem amb números. Quan fem una arrel quadrada de 4, estem preguntant, per exemple, quin número multiplicat per ell mateix ens dona 4. I aquí tenim dos resultats, el 2 per 2 i el menys 2 per menys 2, perquè quan multipliquem i els signes són iguals, passa a ser positiu. Per tant, en aquest tipus d'exercicis sempre tindrem dues solucions. L'arrel quadrada, el resultat de l'arrel quadrada, una serà en versió positiva, l'altra en versió negativa. Si això fos negatiu, no tindria solució, perquè l'arrel quadrada d'un nombre negatiu no existeix en el nostre nivell. Un exemple, 4x al quadrat menys 8 és igual a 0. Aquest menys 8 l'enviem a l'altra banda i en el següent pas el 4 l'enviem a l'altra banda dividint. Fem la divisió, 8 entre 4 ens dona 2 i com que volem desfer-nos del quadrat, fem arrel quadrada dels dos costats, dels dos membres, desapareix el quadrat i l'arrel quadrada del primer membre i fem l'arrel quadrada del segon membre. I aquí tindríem, hi ha dues maneres d'expressar això. Més menys 1,41 o x sub 1 és igual a 1,41, x sub 2 és igual a menys 1,41, perquè hi ha dues solucions. Un altre exemple seria 10x al quadrat més 20 és igual a 0. El més 20 passa a l'altra banda, al segon membre, amb negatiu, i el 10 que acompanya l'ex al quadrat passa a l'altra banda dividint. Fem la divisió i ens dona negatiu. Fem l'arrel quadrada dels dos membres, això desapareixeria, però l'arrel quadrada d'un nombre negatiu no es pot fer, no té solució. En qualsevol cas, quan diem no té solució, s'ha de demostrar.